Passa que quan una és petita, comences aquesta interacció amb la vida amb judicis, amb una sèrie de dificultats que no et permeten, en molts casos, sentir i expressar-te de la manera que tu ets, no? Doncs com explicar el que va suposar per mi la formació amb la Lídia? Va ser realment important. Sens dubte va ser una porta a, a un nou Àlex. Sense aquesta formació no seria la persona que sóc ara, ni molt menys. Va suposar un abans i un després, perquè vas entrar a parts meves desconegudes. Va ser el principi d'un viatge que encara dura. Aleshores jo el que sí que vaig sentir molt profundament en aquests tallers era aquest acompanyament sense judicis, aquest acompanyament a poc i amorós cap a aquest espai en el temps en el que jo era petita, i jo podia interactuar amb la vida i amb el que em venia de dintre per compartir cap enfora, sense prejudicis, inclús tot el contrari, des de el sentir-me convidada, no?, a ser jo mateixa. Sí. Allà, a la formació amb la Lídia, vaig aprendre a mirar-me, a anar cap endins, a acceptar i no tenir por d'explorar la meva ombra. I això va ser possible perquè era un lloc segur per obrir-se i ser un mateix. D'aquests pocs llocs que pots ser tu mateix perquè n'hi ha una mirada sense judici, respectuosa i un acompanyament incondicional i amorós. I això és meravellós, perquè a partir d'allà sents que pots transitar camins a través de les emocions i dels sentiments que potser t'havia esperat feia molts anys, no? I que ara et sents, doncs, en un espai tan cuidat en el que els pots començar a caminar, no? Començar a viure un altre cop aquesta brillantor amb la que observaves la vida. Fa molt temps d'aquesta formació, però sembla una altra vida. Encara així, és com si aquella llavor d'aquells tallers estigués sempre amb mi. Per mi va ser la primera vegada que sentia parlar de conceptes que ara em semblen tan bàsics com, per exemple, el concepte de límit, de mirada sense judici, i sobretot sentir aquesta mirada sense judici incondicional i plena d'amor. Sapiguer que passi el que passi, digui el que digui, mostri el que mostri, estarà bé. I que estaràs acompanyat. I estic molt agraïda d'aquell acompanyament que vaig sentir, no? Perquè t'obre una part de tu en la que no només estàs experimentant coses noves, sinó que a més sents una gratitud enorme, precisament perquè et deixen experimentar-les, no? Al principi ho sents d'aquesta manera, però no és que et deixin experimentar-les, és que per fi et dones compte de que tu pots experimentar-les. Pues això és el que em ve ara sobre els tallers. Gràcies, boniques. Mua.